Benvinguts a aquesta càpsula informativa de la Fundació Pere Tarrés adreçada a persones cuidadores, professionals i no professionals. L'objectiu és proporcionar-vos algunes eines que facilitin el vostre dia a dia en la relació d'ajuda, tant si teniu cura d'un familiar com si sou professionals d'atenció sociosanitària de persones al domicili o a institucions. Avui explicarem de manera molt breu algunes activitats que podeu aplicar durant les tasques quotidianes per mantenir estimulada la persona que cuideu. Ja sigueu cuidadors familiars o professionals d'una persona dependent, heu de saber que, a més de compartir temps de qualitat amb ella, realitzar activitats per estimular-la és un punt clau per a la salut mental i per millorar la qualitat de vida. Parlarem de tasques d'estimulació cognitiva, motora i sensorial i us adonareu que amb la mateixa tasca sovint podem estimular les tres àrees alhora. Serà necessari verificar els següents aspectes. Abans de començar, heu de tenir sempre present que les tasques s'han d'adaptar a cada persona, tenint en compte les seves capacitats, interessos i el context en el que viu. Trieu un espai adequat, lliure d'obstacles per evitar accidents, ja sigui a la llar o a la institució. També és important que el moment del dia coincideixi quan la persona sol estar més activa o animada, que sovint sol ser al matí després d'esmorzar o a mitja tarda. Activitats de musicoteràpia i dansa, com per exemple jocs de pilota amb música, tocar un instrument, exercicis de gimnàstica mentre sent les seves cançons preferides. La música i el moviment combinats mantenen a la persona activa i milloren l'estat emocional. Mantenir-se actiu, si és possible sortir a l'exterior, caminar o anar a la piscina són les millors activitats per a mantenir el sistema cardiovascular i múscul esquelètic tonificat. Podeu aprofitar el camí també per estimular cognitivament la persona, tot observant què hi ha al voltant, realitzant descripcions o parlant amb altres persones, etc. Si no podeu sortir a l'exterior o la persona no es pot mantenir dempeus, hi ha infinitat d'exercicis que es poden realitzar asseguts. Si afegiu elements de musicoteràpia, ho fareu més estimulador. Preparar la llista de la compra. Estimula la capacitat de planificació, memòria, llenguatge i raonament. I si a més podeu sortir a realitzar-la, estareu estimulant totes les àrees de la persona. Cuina. Si esteu a casa, aquesta és una de les activitats més estimuladores, ja que a més d'estimular la memòria, el raonament, la planificació i la seqüenciació de les tasques, us permetrà treballar aspectes de psicomotricitat fina. Endreçar la casa. A més de mantenir a la persona física i mentalment activa, aquesta és una manera de potenciar el fet de sentir-se útil i capaç, sentiments que moltes vegades les persones grans troben a faltar. Jocs de taula, manualitats i pintar. Aquestes activitats poden ser molt estimuladores si es fan amb més persones, i en grup, doncs, a més d'estimular cognitivament a la persona i exercitar la destresa i psicomotricitat fina de les mans, permet també afavorir la sociabilitat de la persona, evitant l'aïllament i potenciant un estat mental i emocional saludable. Si la persona que cuideu està a casa, podeu convidar amics i veïns i aprofitar les visites dels familiars. En les institucions, una bona part de les activitats es solen fer en grup. Recordeu que a moltes senyores els agrada cursir i fer punt. Podeu aprofitar aquesta destresa i motivació per a fer arranjaments de costura pendents, per exemple. Buscar en el bagul dels records. Són activitats que podem utilitzar per a treballar la memòria i records de la persona a través de la reminiscència, mirant àlbums de fotografies, objectes personals, pel·lícules antigues o vídeos familiars. Aquestes activitats ajuden sovint a connectar el passat amb el present de la persona. Recorda que quan parlem d'estimulació és important aprofitar les activitats i rutines de la persona mitjançant les quals podrem treballar aspectes cognitius, motors i sensorials, afavorint alhora un entorn conegut i més segur per a la persona.
Desitgem que aquesta informació us sigui profitosa. Fins aviat.